Help us, kind sir. I beg you. He's been cut by a sickle. Carlos. Con todo lo que siempre he hecho por ti, a la primera que puedes intentas venderme a la família Moretti. Vaig intentar fer uns quants calarons jugant al pòquer, però em vaig entrampar. I com que els tios aquells em buscaven les pessigolles, vaig haver de demanar-li $5.000 al meu germà perquè si no m'haurien trencat les cames. Després vaig començar a sortir amb una noia que resulta que havia estat prostituta, però vaig pensar, no passa res, ningú no és perfecte. Llavors, ella em va confessar que encara n'era de prostituta, però que només ho feia de més a més. I ja em diràs què collons vol dir tot això. Total. Katie Moffat, Yoko Ono, Ann Pedersen, Patty Harrison, Jim Hart, Courtney Love, Emma Small, Phyllis Dietrichson. Son malas. ¿Cuánto es? 20. Todas las mujeres son malas. ¿Te lo digo siempre o no? Sí, pero a uno se le olvidan las cosas. A uno se le olvidan las cosas. Bueno, ¿qué coño pasó? Master Encephalus. Hi, that's my name. I know it well, sir. Lo, here's the chain. I thought taking you out of the porcupine. The chain and finish made me stay this long. What is your will that I should do with it? Well, please yourself. I made it for you. Made it for me, sir? I bespoke it not. Oh, no once, no twice, but 20 times you have. Go home with it and please your wife with all. And soon, at supper time, I'll visit you and then receive my money for the chain. I pray you, sir, receive the money now, for fear your nasty chain no money more. You're a merry man, sir. There you are. Tot el dia em vaig sentir com si tot això li estigués passant a algú. Vaig agafar el cap amb les mans i vaig plorar. Vaig plorar fins que em van coure els ulls. És que se'm van inflar les genives. És que no em vaig poder ni llapar els llavis. I llavors va ser ordenar-se. En Declan va comprar una ampolla al bar i ens en va anar cap a casa seva. Masaru Masako Kurosawa.